Enmig de l'actual context d'emergència sanitària per la Covid-19, comença l'habitual campanya de vacunació per la grip comuna. Per tal de descongestionar les instal·lacions del CAP, que es troben treballant a primera línia per contenir la pandèmia del coronavirus, enguany bona part de la vacunació anual es trasllada al casal d'avis i no al propi centre de salut. La crida es fa únicament a les persones majors de 60 anys i als col·lectius de risc, com seria el cas de persones immunodeprimides, diabètiques, amb obesitat mòrbida, insuficiència renal o malalts oncològics. Ara bé, no tots ells seran citats a vacunar-se directament al casal d'avis. En alguns casos molt concrets, les vacunacions antigripals s'efectuaran al centre d'atenció primària o al propi domicili del pacient. Els nens amb indicació de vacuna seran citats per l'equip de pediatria i es vacunaran aquí al CAP. El servei de pediatria estudiarà els casos dels nens que realment tinguin indicació de vacuna, els trucaran i vindran aquí al CAP a vacunar-se. Les embarassades i les dones amb puerperi, el mateix. La llevadora estudiarà els seus casos, les citarà i vindran aquí al CAP a vacunar-se. Els pacients inclosos en el programa DOM, que és el programa que acull a les persones que per la seva situació de salut no poden desplaçar-se i estan a casa, seran vacunats a domicili com habitualment. La campanya de vacunació a la Selva es desplegarà els dies 20 i 22 d'octubre, de 2:15 a 2:45 del vespre, i el 27, 28 i 30 d'octubre, de 9 del matí a 2:45 de la tarda. Les jornades s'han organitzat en diverses franges horàries en funció de la disponibilitat d'agenda i laboral dels pacients. Per tal de vacunar-se, serà indispensable demanar cita al telèfon 670 66 11 48, tot indicant el número de la targeta sanitària. Tal com s'està fent en altres poblacions, l'Ajuntament de la Selva ha cedit un equipament municipal per les vacunacions antigripals. A més, el consistori ha posat a disposició una persona que s'encarregarà de gestionar les cites. Aquest any, amb les mesures del Covid, amb tots els protocols d'entrada al CAP i desinfecció que tenen, doncs ens han demanat a l'Ajuntament de cedir un espai i si pogués ser una persona de l'Ajuntament que pogués atendre aquestes trucades per demanar cita. Amb el CAP estem parlant molt sovint, més que potser altres èpoques, no? Amb això del Covid ens hem tingut que sincronitzar. Ells necessiten ajuda i nosaltres encantats d'oferir per allò que puguem, no? Si descongestionem el CAP, doncs hi sortim guanyant tots. L'OMS recomana a la població de risc que es vacuni de la grip estacional a l'hemisferi nord de cara a la tardor. L'organització considera que la vacunació ajudarà a disminuir els casos greus de grip estacional i serà un bon aliat per combatre la Covid-19, donat que els símptomes de les dues malalties es poden arribar a confondre.